O sigui, el barranc treu les escritures quan li fan falta. La música va anar a esperar-los allà a la carretera i vam entrar tocant. O sigui, el barranc treu les escritures quan li fan falta. Està entès el que vol dir això aquí? Jo no sé. Ocupar el seu territori. Si fas una casa o fas... Ell, quan fa falta, ja li treu escritures i se'l posa en nom d'ell allà. La maleta, nosaltres diguem la maleta. El cotxe, normalment es diu el cotxe, nosaltres diguem el cotxe. Les cadires, en vez de dir les cadires, diguem les cadires. Quan vam arribar volien un dècim de loteria. Això sí que em va... Volien un dècim de loteria i vam entrar en administració, l'única que hi ha allà. Jo he entrat i tenen els dècims damunt de la taula. Aquest terme és molt mal de dur perquè o sigui, no està pla. No, hi ha gent que li agrada això d'aquí. Jo tinc metlers, oliveres, garrofers. Garrofes així farà 20 anys es van pagar 60 pessetes i ara te'ls paguen a 15 pessetes. I fresols se'n feien. I bé perquè he tingut un poquet de capet per estudiar, o bé perquè he tingut... o sigui, o bé perquè...